L'Institut de Física Corpuscular, IFIC, ha organitzat un congrés sobre l'estudi de la producció de partícules massives altament energètiques en el Gran Col·lisionador d'Hadrons. La entitat celebra este congrés en el Centre Cultural de Bancaixa. Els mètodes que s'estudien en aquestes jornades obren una porta a l'observació de la física desconeguda, així com també a caracteritzar la partícula descoberta al CERN, possiblement el bosó de Higgs, que encara és motiu de debat. En estos momentos, con el LHC produciendo una cantidad de datos importante, es muy importante hacer este tipo de conferencias donde la gente discute distintas técnicas, propone nuevas técnicas para identificar este tipo de partículas, porque al final el análisis de los datos se trata casi de buscar como una especie de una aguja en un pajar. Per a descobrir més novetats al voltant d'aquest tema, 80 físics es reuneixen estos dies en unes conferències tècniques amb un contingut dens i en tota aquesta investigació té un paper molt important l'IFIC, implicat en projectes internacionals sobre aquestes partícules. Ha contribuido tanto en la parte experimental, consta tanto de un grupo experimental como de un grupo teórico. El grupo experimental está involucrado en uno de los experimentos del LHC, el ATLAS, ha construido parte de esos detectores, está haciendo el análisis de los datos, también está trabajando intensamente en lo que es el GRID, que sería una especie de red global de computación, y desde el punto de vista teórico tenemos varias personas cuyo objetivo ha sido, el objetivo de los teóricos es predecir cuál es el comportamiento final de los datos. Com que les conferències del Congrés són molt tècniques i específiques, s'ha organitzat una xerrada pública dirigida a qualsevol persona que obviarà les qüestions més tècniques i intentarà explicar de la manera més simple possible què és el bosó de Higgs i per a què serveix.